Bona tarda, fanoquis! Soc l'Anna, voluntària dels dimecres al migdia a l'hospital. I aquesta setmana us comencem a proposar diferents activitats perquè pugueu fer des d'allà on estigueu, ja sigui sols o en família. Tothom és benvingut, benvinguda. Per avui tenim una activitat molt especial per fer-vos trencar una mica el coco. Es tracta d'un qüestionari de preguntes i respostes sobre cultura general i sobre la FANOC. Què heu de fer per participar? Molt fàcil. Primer, accedir a la pàgina web de www.kahoot.it i introduir el codi que us deixem aquí dalt a la pantalla. Un cop escolliu el vostre nom d'usuari, podreu començar a jugar. Però atenció, és molt important que no només intenteu respondre les preguntes bé, sinó que intenteu ser el més ràpids possibles per poder guanyar més punts. Doncs molt bé, que comenci el joc.